Ciutadella ja té la mirada ben posada cap a les festes de Sant Joan 2019 i la seva seguretat. Avui mateix l'Ajuntament ha tret a licitació el servei de vigilància per 22.810 euros, però també n'ha tret un altre de segon ben novedós, on mitjançant 11 càmeres es vigilaran els punts més afluents de la festa, que és un mètode que també s'empra a Sant Fermí i que està valorat en 66.000 euros. Les càmeres el que fan és unes imatges que hi ha una gestió de gràfics i de software que te fa un recompte digital en temps real d'aquestes entrades i sortides de gent. Això, per posar un exemple, s'està emprant Sant Fermín ja, tenim referències ja d'experiència constatada, ens donen unes garanties d'un 97% de precisió en l'aforo, o sigui, tenim una precisió que ara mateix no la tenien garantitzada i era un dels grans problemes, era aquestes garanties de cliques en les manuals, hi havia un marge d'error molt gros i desconegut, i ara tindria molta precisió. Després, a part d'aquest software, també fem tota una instal·lació per recomanació d'aquestes empreses d'antenes i sistema de xarxa WiMAX per no fiar d'un 4G o un 3G que va saturar per les festes de Sant Joan. Ens hem assegurat, fent tota una feina de consultes prèvies, de fet vam fer un procediment de consultes prèvies, que es diu així, i reunions també, un poc consultant a veure com funcionava el tema, i a partir d'aquestes consultes prèvies hem elaborat un informe on se valoren i s'indiquen aquelles coses, se fan unes recomanacions, ja unes indicacions de com haurien de ser els plecs a partir d'un poc les ofertes que van presentar totes les empreses.